Living Salme, en Josep Salmerón. Salmerón, com estàs? Hola, carinyets meus. Tenia ganes de veure-vos. Tens una tasca supercomplicada, Salmerón, que és venir darrere Llorenç Santamaria. Ja, O sigui, m'ha deixat el llistó molt alt, però bé, jo estic acostumat a anar per lo baix. No soc tampoc una persona molt donada a estar per damunt. Però... Estàs estimat, estàs enviant qualque missatge a qualque amant teu en directe? Bueno, estic acostumat a estar per sota, per sobre, pel costat. No. Són missatges en clau que només el destinatari entén. No, però m'has entès, no? De lo que... O sigui, en Llorenç ha deixat aquí el llistó molt alt. És que és un grande. És un grande i un gran cantant, Sobretot. I molt fort que estigui tot venut, el xà, i que quasi gairebé Torres, queden molt poques entrades. M'ha gràcia, tu un grapat allí dalt. Sí, cinquena planta. Margarida Mateu és minut i resultat. Sí, això va així. Ella està en el seu ordinadoret, ho cerca tot, i és que donam informació gairebé el segon. El segon. Cari, ja sabeu que avui és un dia molt important. És Halloween. Halloween? No, broma. Bueno, sí, és Halloween avui. Però, com sabeu, ha sigut l'aniversari de la princesa Leonor, i la qual li ha fet una festeta. Estarà ara, en la festa estarà sopant ara, no? Jo espero que li facin una festeta en gent de la seva edat. Ai, de 20 a mis 15, ya vamos a celebrar mi densita vela. Alguna cosa així. Quan té reina, s'ajura de la Constitució del teu país, ve ser com estiu quinceañera. Clar, per això. És que l'hauran de fer una festeta o algo. Jo volia parlar-vos de que sabeu que ahir va córrer de que el Congrés ha convidat a joves que diuen la generació de la Leonor, i que eren representants de cada comunitat autònoma. Hi havia un company, un amic, un jove cineasta, Miqui Marquès, Miguel Ángel Marquès. Tu el coneixes? No el conec personalment, però vaig xerrar ahir amb ell, i ell finalment va decidir declinar la invitació perquè, evidentment, diu que no combrega amb aquesta institució, com és la monarquia, que d'alguna manera... Que estava molt content que l'haguessin convidat, però que també em va dir que per un tema de logística està fent 2 màsters i ell tot era demanar quant de temps hi seré allà, quant de temps m'ocuparà. Per què l'han elegit ell? Perquè se suposa que és per la seva trajectòria professional, que és jove i té entre 18 i 28 anys, que seria un poc la generació d'en Leonor, tot i que ja en té 18, i que volien representar això, un poc la diversitat, que no només... I també van dir al Congrés que no ha convidat a influencers o a gent que és famosa, sinó precisament a gent poc famosa, però que també és bona en el seu camp de treball o en el seu camp d'activitats, perquè també hi havia voluntaris d'ONGs i que per la seva activitat social doncs també la tenien allà. Què en penseu d'això? Perquè el pobre Miqui està així un poc també que diu, ostres, a veure si ara que he dit que no me perjudica. Creu que això pot passar? Li sabia greu. Clar. Va dir que no. Home, malauradament, vivim una època molt polaritzada, que el fet d'opinar... sobre una cosa tan... Sí, que desperta tant de sentiments, de vegades te pot jugar a la contra, però què vols que te digui? És lliure de fer allò que vulgui, a mi és que m'és igual. L'han avisat, amb quin intent d'antelació? Bastant. O sigui, tot està... Això no s'improvisa. Això no és d'avui per demà, Això no és d'avui per demà. Però sí que és cert que jo trobo que no hauria de passar-li res en el seu futur, diguéssim, professional. Si m'hagués passat a mi, jo hagués tingut un debat intern amb mi mateix. Avui una companya ho deia. Perquè la meva part xafardera me diu, has de contestar que sí tot d'una. Xis com és un. I m'hagués duit de bracet en en Salme. Perquè el meu ropi fa feina i no podia deixar marcat per tots sants, que és quan més flots se venen. La part xafardera hagués dit que sí, però després la part de, és que a mi la monarquia és una mica igual, també anar-hi pens que estaria ocupant el lloc d'una persona a qui li faria molta més il·lusió, que seria més monàrquica o que se sentiria més que no és el meu cas. Però bé, crec que hagués guanyat la part xafardera. Jo també t'ho dic. Anar fins allà. Home, jo vos hi veig, jo. Vestit allà. Per veure com és els vells amants, com va passant la gent, poder parar a l'orella... Cuqui, que vas molt cuqui. Poder parar a l'orella de tothom. A menys que compten. Saber si les sabates de la presidenta del Congrés, la Francina Armengol, brillaven tant de prop
com s'ha vist per la televisió. Perquè, clar, és que tu miraves la televisió, miraves la retransmissió, i és que pareixia na Dorothy a punt de juntar 3 pizzas talonets, tac, i tothom sortint a volar fins a Oz. Ha estat, la veritat que jo he estat més pendent dels discursos, però sí que n'hi ha hagut ahir bastant de debat amb els trajes i els vestits, que ja vos he sentit abans. Però sí, amigues, avui és la nit de les ànimes, però que per generacions més joves, avui és la nit de Halloween. Li dic Halloween perquè Halloween, no? Bé, perquè m'apeteix. Jo porto ja un parell de dies mirant pel·lícules i sèries de terror per penetrar-me dins d'aquesta por que desprèn la nit d'avui. Vos fa por la nit d'avui o teniu aquesta cosa? Jo anava al cementeri del meu poble, amb les meves amigues. Estan oberts els cementaris i anem allà i feien brometes i aquestes coses. Que a mi això sempre m'ha fet poreta. Sí, no? Anar a un lloc... El més enllà... Al lugar santo. Allí en els ciprers... Per allò que té de que la gent... És a dir, si creus en el més enllà, que hi ha gent que està descansant i també per torbar aquest descans, per endoiar... Troc que és una manca de respecte, ja no només pels morts, sinó també pels vius. Jo no feia malbé, jo les làpides i flors no tocava. Vull creure que no anaves a... No, perquè n'hi ha que sí, No anaves allà obrint làpides i nínxols. I nínxols. No, però anàvem allí per fer un poc així... O ja no dins del cementeri, però sí pels voltants, que és com... Les parets... En el cementeri del meu poble hi ha un lledoner, un arbre enorme, preciós. Sí. I allà també és molt místic, és un lloc... Ara que dir això, enguany, en el cementiri de Palma, han posat en marxa l'iniciativa l'arbre del record, que està just a la porta de Sant Valentí, i tothom que tingui un mort en el cementiri pot penjar un record o unes paraules que li vol dedicar a la paraula difunta que té en el cementiri, i ara, quan passi Tots Sants, posaran totes aquestes... anava a dir el Nadal dels desitjos. Tots aquests pensaments, tots aquests escrits dins una capsa i les enterraran a les arrels d'aquest arbre. Que aquest arbre quedarà plantat dins el cementiri i a les arrels d'aquest arbre hi haurà tots els pensaments i tot allò que la gent ha volgut dir a la gent que ja no és. Com a concepte, a vegades... És una cosa diferent. Com a tancament, que de vegades una mort pot ser traumàtica i te poden quedar 50.000 coses per dir. Escolta, és una manera de tancar un cicle i poder pair aquest dol. La veritat que és bona iniciativa. Però tornant a la por, aquesta dels cementiris i de les pel·lícules de terror, per a por, la gent que avui vespre segurament sortirà a algun local de l'oci i anirà disfressada, perquè a gosar és ma vida la de disfresses. Jo ja dissabte vaig sortir... I avui la quantitat de festes que hi ha... De Halloween, el massa. De Halloween. Jo dissabte ja vaig sortir, que ja se'm va fer una aquí a Palma, i he de dir que no ho havia fet mai, però em vaig disfressar. Em vaig disfressar, però ara vos diré de què. Perquè el que vaig fer també va ser... De què, Salmera? No puc esperar, de què? No, tranquil, moment, que ha preparat una cosa especial. Sí. He de dir que allà mateix a la festa vaig treure la meva gravadora, ja sabeu que tinc la meva gravadora de veu, per enregistrar moments i preguntar a la gent que m'explicaren de què anava disfressada. Perquè jo crec que de cada vegada l'enginy per imitar una vestimenta és de cada vegada més alt i també com la cultura popular dels memes s'està cada vegada afegint i està donant més diversitat a so de les disfresses en Halloween. Escoltem els testimonis que vos he duit. Dia de Halloween, festeta... De què vas disfressat? Bueno, jo vaig disfressat avui de Rastafari Sangriento, amb unes rastes i un davantall amb sang i un guinevet. De les vecinas de València. Per quina raó? Perquè m'encanta callejeros y put. Sin ser yo nada de eso. Para sentirme bonita. Yo de hippie y zombie. ¿Por qué has arribat a esta conclusió? Porque si los zombies dan miedo, si es un hippie más todavía. De què vas disfressada? D'accident d'avió de fusta. De ajuste de cuentas. Nena, págame. Vaig disfressada de viuda de torero. O sea, de viuda negra de torero. No, de viuda de torero. En plan, anem a una fiesta a la plaza de toros, entonces es como viuda de torero porque ahí es donde mueren los toreros.
I d'aquesta darrera que diu Viuda de Torero, jo anava igual que aquesta lota. De vídua de torero. De vídua, però jo li vaig dir folclòrica, que va de dol, perquè se li ha mort el seu torero a la plaça de Toros. Perquè la festa aquesta era a la plaça de Toros de Palma, i clar, tenia tot el sentit. Anàvem amb un... Mira, anàvem de negre, així com vas tu avui, Margalida, que era així un poc... El que passa és que anàvem més de... Com es diu això que és com... que està com cosit així, com si fos a punt de ganxo. Cardat, no, com es diu? Ai, és que no sé, aquestes paraules disseny... Però amb unes transparències. Sí, amb transparències i tal. Sí. I amb la mantilla. Sí, amb la mantilla negra i el rebequet. I dues peineta? No, les meves amigues sí. Però jo no tinc tant de monyó com per poder una peineta. Tu devies ser la folclòrica pobra. Efectivament, les classes baixes també. Perquè t'he de dir una cosa, me n'estic tement que en aquesta festa on vas anar, més que de freses, era com a d'alegories. No, perquè era Rastafari sanguinari, veïnades de València, que aquí has de controlar el referent perquè si no te perds, hippie zombi, accident d'avió de fusta, d'ajustament de comptes, de vídua de torero. És que on ha quedat disfressar-te, jo què sé, de mortadela? Saps què passa? Que jo crec que en Halloween lo bo és que tu te poses un poquet de purpurina, o bueno, ara no, perquè si te bric els plàstics, no. Però te poses un poquet de pintura així negre, unes sombres, no sé quantos, després tu ja inventes la paraula per a descriure el concepte que tens. Que això es fa molt també als realities, de programes com Drag Race, de drags, o d'altres programes de maquillatge, que ara n'hi ha molt de realities d'això, o de tu sí que vale aquestes coses, que moltes vegades diuen, no? El jurat sempre diu, tu no te preocupes, tu defiende lo que llevas. Per això és el que fa la gent. Se posa quatre coses i després ho defèn. Que n'hi havia molta gent molt guai, Hi ha defenses que a mi se m'aperden. Vaig trobar també una lata que anava vestida de l'esperit del senyor Barnes, el de los Simpson. Recordeu aquell capítol que sortia ell enmig del bosc, que pareixia un fantasma, i al final no era un fantasma perquè és que se prenia unes pastilles que el posaven il·luminat, i era també un especial Halloween de los Simpson. Doncs aquesta lata anava disfressada d'això, molt currat també, de tot tipus, però no només vaig demanar a aquesta gent, desconeguda per jo, perquè aquesta gent era desconeguda, jo no la coneixia per res, sobre quina disfressa portaven. També els vaig preguntar per què això, o sigui, per què aquesta cosa de disfressar-se en Halloween. Escoltem-ho. Què en penses de Halloween? Pues que és una fiesta diferente i divertida. Són excuses per fer el gambal. No és una cosa d'aquí, és una cosa dels Estats Units, però per jo, el millor de celebrar Halloween és que cada vegada hi ha menys gent que diu no, és que Halloween és que és una cosa americana, que no ho hem de celebrar, això és Tots Sants. És com, mira, Cari, accepta-ho, ja està, no passa res, mos ho passam bé, mos disfressam i ja està. El gambal. No, jo realment sempre he anat de síndria y hoy he dit, hoy voy a cambiar, hoy me voy a poner guapa, me voy a maquillar. Para sentirme bonita. Sí, la verdad que lo he hecho siempre porque mi prima vive en una urbanización en Menorca que está llena de ingleses, entonces celebraban Halloween un montón de pequeñas. Entonces me acuerdo que nos íbamos de pequeñas a Menorca siempre y celebrábamos Halloween, o sea, lo recuerdo de toda mi infancia. Y creo que me disfrazo mucho más en Halloween que en carnaval. El gambal. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind. She'll make you curse. Mem, per molt que alguns ens resistisca, és cert que Halloween ja va vindre, ja fa anys, i s'ha quedat ja aquí entre nosaltres. O sigui, per molt que ens han resistit, però avui, per exemple, una companya dels informatius ha fet una notícia d'aquesta de prèvia, no?, de com està el tema, i és que anava ple les botigues de disfresses. Jo he de dir que encara que sigui una festa temàtica, que només hi té el seu màxim... Jo crec que té el seu màxim exponent en això, en les festes, en l'oci nocturn, que aquí és on més perres també... No, perdoneu, perres no sinó perres... Sí, de empins. Jo parlava amb Àngel Aguiló, jo crec que és una festa que ha guanyat tant d'adeptes i en tan poc temps per allò que té de lúdica. Jo avui de matí m'ha tocat anar a una escoleta, he anat a l'Escosta Llobera, ciutat, a la porta de l'escola, entrevistant nins. I tots deien el mateix. És una festa molt divertida, on vaig a demanar caramels,
faig truco o trato, també la normalització hauria de venir per aquí. Efectivament. Haurien de normalitzar aquest terme i després, sobretot, que se poden disfressar una vegada més que no només per Carnestoltes. Clar, i a mi el que em fa gràcia és això, perquè el que deies tu d'alguna escola, no? I per extensió els infants, que després avui segurament, ara que ja és oscuret, per aquí pels carrers de Palma ja estan per aquí passejant, i em fa molta gràcia perquè això també ho munten molt entre les mares i pares, de dir, fem un recorregut per les nostres cases, prepareu tots les llepolies i que vinguin els nins i jajajuju, que està molt bé. Jo el primer any que van venir a pidolar caramels a casa nostra no en tenia. És que no en tenim. Si a mi me venen a casa, jo no tinc res per donar-los. I jo vaig acabar regalant 2 toblerones que tenia dins l'armari. Nin! Exactament. L'únic que tenc era això, un toblerone per home. I és això. I també qui celebra Halloween? Els supermercats i les botigues temàtiques, perquè els encanta treure tots els productes relacionats amb aquesta festa, que són això, llepolies i 4 coses més, i xocolatines, però ho fan servir com a excusa per a una altra cosa més, per poder treure ja els productes relacionats amb el Nadal, amigues! Vareu posicionar de nostros que no me sé. Bueno, com que no? No, però me pensava que arrencava des del principi ja han agafat l'estrofa del mig i jo anava a cantar per Mariah Carey, però m'he perdut. Però jo també, All I Want for Christmas, It's Alme. Perquè, amigues i amics, Mariah Carey estava fins ara congelada, perquè ja sabeu que ella està congelada, però ja s'està desfent el seu encantari i ja comença a cantar la cançó més empalagosa del Nadal. All I want for Christmas is you. Baby. A partir de demà la començareu a escoltar en totes les xarxes socials vostres. Perquè no hi ha un mem de Mariah Carey que quan acaba Halloween surt ella... L'any passat ella va fer aquesta campanya de No Yet, que és encara no. I de repente també va fer un vídeo que estava com corregant en una bicicleta estàtica vestida disfressada de Halloween, o de vés a saber de què, però temàtica Halloween. Halloween no Java, una mica. Complicat l'adjectiu aquest. I de repente ja era el 1 de novembre i ja, bum, perquè ja en Estats Units l'1 de novembre ja significa prepareu-se pel Nadal i, bueno, el dia de l'acció de gràcies. Encara els hi queda Thanksgiving. Només faltaria saber la festa que tenen ells. Bé, avui te disfresses o no? Salmeron? No, perquè ja te va bastar dissabte. Avui me'n vaig a veure, però sí que me'n vaig al Cine Ciutat, que fan un cicle de cinema queer, de terror, i mira, m'hi vaig allí després d'aquí una estona. Molt bé. Una mica terrorífic sí que estaràs. Sí. Quedes en d'altres guateques, però... Home, clar. El Guateque musical. Encetam aquest guateque avui dedicat a què? A cada sa? A Halloween. És que ara mateix no te puc mirar, estem que avui, Margarida Mateu, perquè han entrat en Fumanxu. I és que... M'han rebatiat avui. Hi havia un dels convidats que m'ha dit que era en Fumanxu. Jo encara no he volgut cercar ni qui és en Fumanxu, però bé, cerqueu. Se sorprendrà i t'agradarà. Sí, t'agradarà. És qualque persona amb un bigotet. Antoni, el meu company, ara mateix està posant... El duo saca puntes de tento, ja estan fent feina. Clar, el verdader samurai. Bueno, clar. Però bé, avui els guatequenins de Halloween, que torna a ser un guateque express, perquè en Salmeron tenia moltes coses per explicar, i només tenim 5 minutets de rellotge per escoltar cançons. Per tant, comencem per un clàssic, This is Halloween, de Danny Elfman, que formava part de la banda sonora de Nightmare Before Christmas, de Tim Burton. Boys and girls of every age, wouldn't you like to see something strange? Come with us and you will see. This our town of Halloween. Evidentment, gairebé totes les cançons que parlen de Halloween són en anglès i, per tenir un altre exemple de Halloween, han triat aquest Halloween Parade del gran Lou Reed. There's a downtown fair singing out Proud Mary as she cruises Christopher Street. And some southern queen is acting loud and mean where the docks and the Badlands meet. This Halloween is something to be sure of.
I jo aquest guateque l'he dividit a cançons temàtiques de Halloween, que ja les hem escoltades, i després els 3 monstres més clàssics del qual la gent se desfressa si no ets amic d'en Salmerón, que optes per fer una alegoria. Sí. Fins quan les freses eren freses, la gent se desfressava de zombi, de fantasma o de vampir. Per tant, comencem per les cançons que parlen de zombis. Evidentment, Thriller, Michael Jackson. I sí, viatjam d'Amèrica cap a la Pell de Brau, a Madrid, a La Movida, hi va haver un grup que era Alaska i Dinarama, que ens cantaven allò de Mi novio és un zombi. De la cara del Robert de Lluc, que són un poema, escoltant aquest guateque perquè... Que no coneixen cap cançó. Coneixen totes les cançons. Clar, les coneixem totes. Però jo ric de... que no les coneixem. Clar, és per això que fem aquesta cara. No és perquè no mos agradin aquestes cançons, si és con Nadal. Perdona. Ses queixes a direcció. No són queixes. Margarida Mateu, que va ser qui me va dir has de fer un guateque de Halloween. Contra mos desitjos, que era fer un guateque dedicat a ABBA. Però és igual. Avancem. Hem passat dels zombis a els fantasmes. I he fet una petita trampa. Clar, perquè hi va haver una pel·lícula que era Ghost, Lighthouse Brothers, Unchained Melody. La fan de mala tele i tot. Claro, en aquell moment va ser quan tothom va començar a fer funk, perquè mos pensaven que en Patrick Swayze venia dins la casa. Hungered for your touch alone, lonely time. Vinga, més fantasmes. Ghost of Yesterday, de la gran Billie Holiday. Ghost of yesterday, stalking round my room. I ara dos cantants illencs. Ara el meu fantasma riu, de Lluís Cabot. Res és tan real, res és tan real com aquest fantasma viu. Em deixes pel final la part que més t'agrada. I de Lluís Cabot a una dona que ja han citat avui, perquè va anar a Eurovisió, Naixenoa, com un fantasma. Un fantasma me sigues de nuevo, te siento, te respiro, te pienso, te espero, y sin querer no hasta suspiro contigo, no encuentro una razón, ya no, como un fantasma te llevo conmigo, te pienso aunque no quiero, te evito y no puedo, por más que intento no te olvido, estás vivo. I tancam la verdeta amb un altre artista de les Illes, cançó dedicada als vampirs, la xica vampira, és que l'he fricat una mica massa, la xica vampira de Papa Topo. Per no agradar-te Halloween, Xisco Nadal, no quedat gens malament aquesta selecció. Jo poso el meu coret i la meva passió en tot allò que m'acomanes, Margarida Mateu. Són els teus blavets que t'estan. Avui el dia ho requeria. Així que en tu. Però encantat de compartir espai amb un canari i amb un fumanxo. Així demà no hi Xisco serem. va torna, de qualque manera. Però tornarem dijous serem aquí, en directe. Salmerón, gràcies, sí. Gràcies a vosaltres. Xisco Nadal, Toni Jaume, Xavi Oliver, Iker Hernández, tornant dijous, una abraçada.